arribar a la meravellosa capital de Vietnam ens toca fer 10 hores d'escala a Xina, però no ens queixarem, les aprofitarem al màxim. 8:30 del matí, 2 hores a l'aeroport, hem aconseguit sortir de migració, tenim a esmorzar, anem al metro. Uah! És bo o no? El cafè sí. El cafè sí. Fem un live first break. Try on... És com un bollicau. Encartonado, Puro sabor, pura alegría. Hem aconseguit entrar al metro. Ensenya el bitllet de metro. El bitllet de metro. L'entrada a les Fires de Maig. Espera. Shenzhen és una ciutat gegant al costat de Hong Kong amb 18 milions d'habitants. Nosaltres hem decidit baixar i fer 3 parades amb el temps que teníem. La primera parada l'hem fet a un mercat de tecnologia molt curiós de veure, però sí que és veritat que ens esperàvem que tot estés més barat i que hi hagués més gent local. Tot i així està clar que no hem fallat en comprar alguna cosa pel viatge, targetes de memòria, bateries portàtils... Bueno, una botiga de drons i ells estan en la seva salsa. ¡Vámonos! No! Anem a la -3. Guarro cojones aquest ascensor. La següent parada ha estat al pis 90 i pico d'un hotel que ens hem colat per a les vistes i la veritat que val molt la pena. Vols dir que surto? És bo? Per últim hem anat al carrer on hi ha els mercats de menjar per provar el menjar més típic d'aquí i la veritat que hem disfrutat moltíssim. Ens hem quedat molt amb les ganes de visitar Xina i aquesta ciutat en concret. Hem parlat amb la gent era molt maca, tot i que quasi ningú sabia més. Pepe. No ens estem morint de calor. Bueno, nois, fem una mica de tard a l'aeroport. Això és una parada de metro. L'entrada. Home, és que clar. És que clar. On collons és el metro? Serà això? La senyal verda... Em crida l'atenció, eh? Faig la tècnica. Quants diners tens? I, bueno, no ho diré perquè ens sobren, bàsicament, no? Encara que sigui 17, 4.500.000. Bon dia, Vietnam. He deixat els mitjans fora. Vale. Mireu quines vistes, Fa un núvol, pensàvem que faria una calor, però bueno. Hanoi, que és la capital de Vietnam, és coneguda per ser molt caòtica i que els cotxes no respectin ni una de les línies que hi ha a terra. Aquí el Jordi us ensenya com es creua un pas de zebra adequadament en aquest país. El pla és començar el viatge per algo tranquil, arribar a la capital, però començar amb un creuer on només hi hagi jubilats. El Molle ha portat una guia del National Geographic i és el nostre guia turístic.
Good morning. Estem esmorzant i ens ha vingut a buscar la fragoneta per anar a Halong Bay. Halong Bay. Podem fer alguna transició a Halong Bay. Espera. Com sóc segons el Jordi al Molla? La Joana aquest matí. Luggage over here will transfer to the room for you. Thank you. And you know how to say hello in Vietnamese? No. Say xin chào. Xin chào. Xin chào. Un puguis. Toma. Estem al barco. Al barco on? Al barco a Halong Bay. A Nana? Lanha Bay. M'he après a dir hola, que no me'n recordo com es diu ja. Xin chào. No. Quin xau. Chào. No, i Xinha. És hola. I ens han informat de l'itinerari. Ens han dit que podem menjar al bufet, xilear, i després anem amb caiac a una copa. Després hi ha happy hour i demostració de cuina. Ja tens sí? Hi ha gym. No, tens sí. Dios! Buah! Uau! Puro éxito. Vaya terraza. Room tour, please. Bueno, bienvenidos. Estamos en un nuevo vídeo. Vistas al mar. Al Mario. Una olla. Uah. Com podeu veure, aquí tenim Com a casa. l'atuendo típic. Tenim aquí... Va tot de laboratori, Tetera, marca Aspira. Oh, what's that? Oh! Ei! So, tenim aquí Estem sols, com podeu veure, sols, sense barco, una planta, un ficus vietnamita. Anem al lavabo, Sí? dutxa... Listen, seeing you got ritualistic, cleansing my soul of addiction for now, 'cause I'm falling apart. Yep, tension between us just like picket fences. You got issues that I won't mention for now, 'cause we're falling apart. Passionate from miles away, passive with the things you say, passing up on my always. I can't blame you, no. Passionate from miles away, passive with the things you say, passing up on my always. I can't blame you, no. No. Yes, se m'ha acabat ja. Explicar una història llarguíssima. Hòstia. Bueno. Hola. T'estaves posant les sabates o què feies aquí? Hòstia, estan tots. Hòstia. No, estàs últim? Estan tots ja. No. Bye. Bye, Nancy. Que mona. Ho havies deixat? Molla? L'armari, que se l'hauria quedat a l'armari. I la guapa de la Nancy me la torna. És
de les persones que millor em cau, no és ni broma. Aquests primers dies ens quedem a la zona nòrdica de Vietnam, on hi ha totes aquestes muntanyes que estan fetes de roca càrstica que creen aquests paisatges tan espectaculars. Imagina't que t'estan portant en bus fins a la capital, però estàs dormint plàcidament i t'obliguen a despertar-te i a baixar del bus per anar al Museu del Bambú. Això és el que ens ha passat, estem en un fever dream, no entenem res, ens hem intentat vendre tots els productes en aquesta turistada, però bueno, una experiència més al final. On estem? About 10 minutes, your hair will be about 80% dry. And let me show you how. No fire? Okay. No smell. Tenim bambú a la cuina. No és ni broma que fa 3 minuts estàvem a un bus dormint. Hem passat dels cucs de seda al bambú, que no és inflamable. Hem caigut totalment a la trampa i ens hem comprat tovalloles d'home, que són les de la cuina. No tenia bons xistes. Era bona, era bona. Era molt graciós. Jo crec que em pensarà fo amb allò. Hem vingut a aquest restaurant recomanat, estrella Michelin, i només tenen un plat, que són els bun cha. Bun cha. Un xap. El menú és bun cha i les begudes. Ens està preparant aquí els plats. Has provat això? Espectacular. ¿Lo crema? Ui, Poli. Deixa que treballi aquesta boca. Que s'impregni. el nostre primer egg coffee. Nervis. Què tal a tothom? Avui provarem l'egg coffee. L'egg coffee és tradicional vietnamita i va aparèixer el 1946 durant la guerra Indoxina perquè no tenien llet. I posen un rovell d'ou batut i llet condensada i en teoria té gust a tiramisú. Bo? Jo? ¡Vámonos! Per visitar la casa tradicional hem pagat uns quants cèntims i ens hem de treure les sabates. Fuà. Espero que no ens la robin i fan una pudor més de caminar tot el dia. Que airegin. Que s'airegin. L'altar dels ancestres. Per cert, el moll és el que ens està fent de guia turístic. Aquest pati interior, tio. Casa es va construir a finals del segle XIX, on van estar vivint 5 famílies diferents al llarg dels anys. Aquí es troba l'altar dels ancestres, on els adoraven. Veien els lavabos tradicionals. La cuina. Tot això és la cuina, que és el... No queda malament. El primer per la meva. Bà cố đặt cả Hà Nội đây. Això fa amb la seva veu, eh? Ho Chi Minh in the flesh. Oh my god.
Ja sé què dius. Perquè és una malament. Va ballant superbé. Adivina de qui és qui. Això és el nostre sopar. Hem comprat honey kumquat. Me la jugo. Luce así. La llum no reaction ara mateix, No, no t'ha agradat? És que el nom semblava que fos molt èpic, no? Danoninos de probióticos. Mira. És com una actimega. These Beans nuts. and these nuts. These nuts. Hem un noto, Jo em trobo millor, ja. Què ha passat? Al carrer de la cervesa i és una experiència més estimulant en la vida real de la meva vida. La vida real, la meva també. Real. Era com mirar TikTok a la vida real. Al bar, bueno, no direm què hem Ara ho veureu. Sexo, puro sexo. Bueno, ja ho hem acceptat. Pigates, no parar de passar gent. Com a mínim necessitem parlar perquè al fondo és impossible. Ens han demanat les Hanoi Beers. Molt Pot fer fatal, eh? Ens acaben de treure de la terrassa perquè ve la poli, que això és la poli. No es pot seure a les terrasses. Locura, que locura. Que loco, que no els puc. És que tothom, no passen coses perquè la poli prohibeixi veure el carrer, eh? Avui passem el dia a Hanoi. Provant pastry d'almendres seasoned with l'aigua que cau dels edificis. Very good. Pollastre mort. Però aquests són els llocs que porten el valor. Jo no sé si estic el gustillo. molt a gust d'aquest lloc. No estàs molt a gust.
Parlem després de menjar. Com ens trobem malament al Busnit, que no hi ha lavabo, Jo estic de locos. cagarem a sobre. Vale. No t'entra, eh? Jordi, ets un cagao. El Jordi acaba de negociar la bossa de la seva vida, eh? 25 euros. 25 euros ha aconseguit. Jo tinc de 500 només. Tens un 200? No. Sí, 100%. 100%. Xiclin. Hola! Tenim jaquetes. Jaquetes, però no les veureu fins al pròxim episodi de Cowbang. Cowbang loop, cowbang loop, loop. Que hi ha aquí, que hem comprat. Ei! A veure. Ei! Gràcies al moll hem pogut veure els titelles d'aigua. És un art que es va originar al nord de Vietnam en època d'inundacions i bàsicament és supercuriós perquè hi ha els titellaires darrere mullant-se amb l'aigua i explicant històries amb música i veus en directe.